Gràcies per participar en aquesta sessió de turisme. Començarem amb unes paraules del president del Consell Comarcal, Josep Maria Mujol. Així que, endavant, Josep Maria. Hola, bon dia a tothom, benvinguts. Gràcies per estar aquí en aquesta sessió. Crec que és una sessió molt important. Després de tant de temps gairebé incomunicats, podríem dir, no hem estat parats, hem continuat fent coses, però dins d'aquest món del tema turístic, del sector turístic, que és tan important a la nostra comarca, doncs feia falta que ens reuniguéssim totes les persones que d'alguna manera estem connectats amb aquesta feina. Espero que tothom estigui bé. La gent del Consell estem molt a damunt i ja contínuament estem fent accions, la major part d'elles així telemàtiques. La gent del món turístic privat, doncs espero que tothom estigueu bé. Suposo que molt, potser massa tranquils fins ara, que no hi ha hagut mobilitat dins de les nostres comarques. A partir d'avui esperem ja la vinguda de molta gent de les ciutats, tant de Barcelona com de Lleida. També demano que la màxima precaució amb els temes de seguretat i complir les normes. Tothom espera que hi hagi una allau de corrent, sobretot des de Barcelona cap a les comarques del Pirineu. Ens donarà oxigen, ens donarà vidilla, però no oblidem el tema de la seguretat, i vosaltres que esteu, sobretot els que esteu al front d'aquests negocis, no deixeu d'aconsellar i sobretot a la gent que acudeixi als vostres cases, als vostres llars, de donar-los aquest missatge general. Bé, espero que al llarg d'aquesta jornada, que considero, i coincidim precisament avui, que sigui molt important per la nostra comarca, doncs surtin coses, surtin idees renovadores. Tots sabem que el futur no serà igual com el passat. Aquesta pandèmia i aquesta temporada de parón generalitzat de 3 mesos ens ha deixat seqüeles, com realment es diu, però crec que podem iniciar totalment renovats i amb unes idees fresques i noves. D'acord? Que sapigueu que el Consell Comarcal no ha parat, ha estat gairebé molt actiu interiorment, dient, la major part dels tècnics, la major part, per no dir tothom, ha estat treballant a casa, fent el teletreball. Encara hi ha algú, a partir de la setmana que ve, pràcticament ja quedarà tot restablert, però les activitats, els serveis principals que ja sabeu que dona el Consell Comarcal han estat totalment amb porta tancada, totalment actius. Vull dir amb això que tota aquella persona que ha necessitat alguna cosa del servei del Consell Comarcal doncs ha estat atesa. I ja no dic dels principals activitats com són els serveis socials, com són la recollida de residus, com són l'atenció a les persones grans. Tot això ha estat molt actiu, d'acord? Que no hem parat. Doncs res més. Benvinguts a tots, que en treguem el màxim profit d'aquesta jornada i anirem preguntant. Ramon, si tu vols, ja passo la paraula i pots continuar. Perfecte, moltes gràcies, Josep Maria. Doncs comencem la sessió. Avui serem més o menys 4 ponents i al final tenim un torn obert de paraules perquè si teniu dubtes o pugueu expressar també la vostra opinió. Ho podem fer de 2 maneres, si us sembla. Per una banda, hi ha un apartat aquí sota de la pantalla que posa xat. El que vulgui escriure aquí alguna pregunta ho pot fer i al llarg de la sessió o potser en acabar les presentacions les respondrem una a una amb l'ordre que vagin entrant. Si algú vol fer una valoració personal i explicar el que sigui, doncs també li podem donar veu al final, d'acord? Això no ho tenia previst, però potser fem la presentació dels que participarem, que tenim aquí amb l'ordre d'inscripció, perdó, amb l'ordre del dia. Tenim en primer lloc a la Marta, que explicarà els temes dels equipaments, els horaris. Hola, Marta. Hola. Bones. Hola, què tal? Bon dia. Et torno a silenciar.
I després tenim també per ordre l'associació APAT, l'Associació de Professionals de l'Àmbit Turístic, que avui els representa l'Àlex. Bon dia, Àlex. Bon dia. Perfecte. Fins ara. I, per altra banda, de la segona associació turística, l'Associació Marques de Pastor, tenim a la Mireia, de Casa Leonardo. Bon dia, Mireia. Bon dia a tots. Bon dia. Molt bé, doncs després ja us tornaré a obrir els micròfons, d'acord? Bé, ja ho sabeu, el funcionament serà aquest. Nosaltres ara fem les breus exposicions. Si algú té dubtes, podeu fer les preguntes a baix al xat i, si no, al final us donem paraula, d'acord? Comencem. Jo us explicaré una mica què hem estat fent aquests mesos de confinament. Òbviament, a tots ens va agafar això de sobte i d'avui per demà. Nosaltres hem estat teletreballant des d'un principi ja, tot l'equip de l'Epicentre, des de casa anava fent tasques amb els ordinadors, amb accessos als servidors i en un principi molt pendents de les novetats en relació amb el Covid, diguem que apareixia dels ajuts de la Generalitat, els ajuts per al sector turístic, després també les formacions de l'Ara Lleida, altres webinars que es feien, esdeveniments en línia. Us hem anat compartint aquesta documentació, aquesta informació per tal que els que volguéssiu poguéssiu participar. Internament també nosaltres hem aprofitat aquests mesos de menys activitat, diguem, per fer revisions de la pàgina web, de la web d'experiències, del dossier professional, tots aquests documents per tal de tenir-los actualitzats i molts haureu rebut potser correus nostres demanant-vos això, informació d'actualitzar o altres temes. Des del dia 25 de maig, que vam tornar ja presencialment a l'Epicentre, el que passa que al principi, tal com es recomanava, ho fèiem amb porta tancada i amb cita prèvia. Què passarà ara? L'Epicentre obre una altra vegada ja amb normalitat demà, el divendres 19 de juny. La previsió de notícies era, com sabeu, que la mobilitat a Catalunya s'havia de permetre a partir de diumenge 21. Teníem clar que a partir d'aquell moment s'havia d'obrir. Al final l'han anticipat i la mobilitat està permesa a partir d'avui. Aleshores, s'espera que ja aquest cap de setmana, aquest divendres, imagino, demà ja comenci a pujar gent. Nosaltres obrim demà l'oficina de turisme. L'horari serà l'habitual ja que tenim. Fins al 24 de juny encara és horari d'hivern, però a partir del 24, Sant Joan, tenim l'horari d'estiu, que vol dir que estem oberts tots els dies de la setmana, de dilluns a dissabte, matí i tarda, i els diumenges al matí. Amb el Covid, clar, com tots vosaltres, al final s'han de prendre mesures de protecció i a dia d'avui creiem que la cosa avançarà i canviarà, però a dia d'avui el procediment d'atendre a la gent que ve a l'oficina de turisme de l'Epicentre varia una mica de l'habitual. Tenim un timbre a la porta, la gent trucarà, els deixarem entrar. Seguim les recomanacions que va establir l'ICTE, l'Institut de Qualitat de Turisme d'Espanya i la Generalitat de Catalunya en relació a atendre, a ser possible, només una persona del grup, que mantingui les distàncies de seguretat. A dins de l'Epicentre serà obligatori l'ús de mascareta. Demanarem a la gent també que renti les mans amb el gel hidroalcohòlic i després el que també hem fet és habilitar tota una sèrie de tríptics que estiguin exposats a la gent amb uns codis QR, de manera que el que vulgui se'ls pugui descarregar directament sense que li haguem de donar nosaltres un paper, o la gent que vulgui paper doncs, també se'ls facilitarà, com fèiem habitualment. El que sí, com tots vosaltres heu de fer, minimitzar el tema de tindre papers sobre les taules, que la gent toqui coses i les deixi, de manera que l'espai, diguem, el tenim més buit que habitualment, només hi ha cartells i aquests tríptics que es poden descarregar. Quan a la gent la tenem, si volen en paper, nosaltres també els hi donarem i anirem funcionant. Els lavabos, de moment, tampoc estan oberts al públic i a dia d'avui és això. A mesura que avanci la normativa o aviam què passa exactament quan acabi l'estat d'alarma el dia 21, si hi ha unes noves lleis, doncs ens adaptarem a la nova normativa. Això és pel que fa a l'oficina de turisme. Hi ha un altre tema que és pel que fa a la visita a l'espai expositiu de l'Epicentre. Aquí tenim la situació de que ara per ara les pantalles tàctils no són el millor amic del turista, com sabeu, és un tema que de moment no es poden utilitzar. Aleshores,
El que sí hem decidit és que a partir de l'1 de juliol ja es podrà visitar l'espai expositiu de l'Epicentre i el que estem valorant a dia d'avui és la manera que es pugui fer aquesta visita. També estem pendents de si hi ha alguna novetat a partir del dia 22, però veurem com ho podem fer, si al final seran les visites acompanyades o la visita lliure. Això us anirem informant també per correu. Torno a dir que tot el que expliquem avui o a l'acabar la sessió o demà al matí us enviarem un correu amb les novetats, amb el quadre dels horaris, el que explicarà Marta després i una mica el resum que he explicat jo, de manera que si algú té dubtes ens ho pot preguntar, si no demà enviarem un correu a tot el sector. Per acabar amb les visites de l'Epicentre, hi havia un altre servei que oferíem des de ja fa més d'un any, un any i mig, que són les visites guiades al nucli antic de Tremp. Això ho estàvem fent tots els dissabtes al matí, sense límit de persones, sense mínim de persones i sortides garantides. De moment això queda aturat també. Fins a nou plantejament, de moment no es farà. Com veieu, hi ha coses que haurem d'anar reaccionant a mesura que canvi la normativa i és en el que ens trobem tots, no només a l'Epicentre. Un tercer punt que us volia comentar és una campanya turística que ja us vam informar també, que estem fent a les xarxes, que es diu El Pallars Jussà, l'escapada ideal. Des d'abans de Setmana Santa vam veure que havíem de començar a comunicar alguna cosa a les xarxes, ens vam reunir amb el sector i vam veure que els nous valors que sortirien del post-Covid, aquest contacte amb la natura, aquesta poca massificació, aquests espais oberts, aquest producte local de qualitat, tot això era un dels valors que té la nostra destinació, el Pallars Jussà. Aleshores, el que vam intentar connectar és els nostres atributs propis, que són aquests que hem dit, amb les noves necessitats de la gent de les ciutats, que són, al final, la gran majoria dels nostres consumidors. I hem fet aquesta campanya, que és el Pallars Jussà, l'escapada ideal, on, a través de diverses fotos i de text, recomanem a la gent que pugi al Pallars perquè és el lloc ideal on haurien d'anar donada la tessitura actual que tenim a la societat. Us posaré, ara compartiré pantalla, us posaré, espero que es vegi bé, una presentació. Aquí ho tenim. Doncs això són exemples de la campanya que està al Pallars Jussà, l'escapada ideal, a les diverses xarxes. Aquí és una foto a Instagram, per exemple. Aquesta és una altra a Facebook. El que intentem transmetre també és tot això que he parlat de natura, espais oberts, pocs massificats, producte de qualitat, activitat, esport, evasió, amb les fotos també i acompanyades del missatge. I, com no, també parlem dels equipaments. La part cultural tampoc la deixem a banda. Una altra cosa, en relació al Pallars Jussà, l'escapada ideal, voldria afegir que tenim, si vosaltres us hi voleu sumar, que ja us ho vam demanar, tenim documents que poden ajudar a consolidar aquest argumentari. Tenim un dossier, el dossier de sostenibilitat i el dossier professional, que us l'enviarem en PDF per correu quan acabem la sessió, on us facilitarem aquests documents perquè veieu d'on podeu treure informació per comunicar les xarxes. Allí expliquem per què som sostenibles, expliquem quines marques de qualitat de la UNESCO tenim, us donarem idees que podeu rescatar d'aquests documents per crear un argumentari propi en relació al Pallars, l'escapada ideal. Si us és d'utilitat, doncs endavant i us animem a participar-hi. Un altre tema que estem fent aquests dies és una campanya en col·laboració amb Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Hem retolat 2 vagons, un a la línia Barcelona-Vallès i un a la línia Llobregat-Anoia, que funcionarà des de ja, mig juny, van fer la presentació el 15 de juny i ja estaven retolats, fins a l'octubre d'enguany. Aquests trens circularan diàriament per aquestes 2 línies i aquí teniu una mica unes imatges del contingut que hi hem posat. Tornem a repetir aquests valors de natura, de sostenibilitat, d'evasió, d'espais poc recorreguts, de gaudir. Una de les fotos és la campanya Vine al Pallars Jussà, n'hi ha una altra del Geoparc, després també esperem al Pallars Jussà 365 dies obert amb activitats
i una altra d'aigua. Ara us aniré passant. El vagó ja està en funcionament, això és una foto real del vagó ja amb gent a dins, veureu, hi ha molta gent amb mascareta, i són aquestes 4 imatges. Una a una, doncs, una és aquesta de caiac, activitats a l'aigua, amb el missatge del Pallars Jussà, l'escapada ideal, una altra és bicicleta, amb un paisatge també obert i un grupet de gent, la campanya Vine al Pallars Jussà, amb la foto de portada enguany, i hem posat també una més cultural del Castell de Mur i la Col·legiat de Santa Maria, lligat al Geoparc Mundial UNESCO Orígens. A part, la campanya en els vagons de ferrocarrils també disposem de 21 tertúlies, que són uns petits pòsters que van dins dels vagons. Ara us posaré alguns exemples d'aquests pòsters, on també en col·laboració amb l'APAT vam decidir posar-ne alguns alimentaris, de producte local. Aquest, per exemple, és d'un equipament, Patrimoni Cultural del Pallars Jussà, òbviament el Cisco i les botigues Museu de Salàs, activitats més de producte local i també activitats d'aventura. Això també està dins d'aquests vagons, a les 2 línies, i també en funcionament des d'ara, meitats de juny, fins a finals d'octubre. Una mica, deixo de compartir. Una mica el que intentem és aproximar-nos a la gent de l'àrea metropolitana, que són el nostre públic potencial, perquè pugin, perquè vegin imatges inspiradores i vinguin aquí a fer turisme, que és el que esperem tots de manera responsable. Aleshores, bé, fins aquí la meva part. Ara passo la paraula a la Marta, que és la tècnica de l'Oficina de Turisme de l'Epicentre, i de la mateixa manera que us he explicat com funcionarà l'Epicentre, quan obrirem i de quina manera, la Marta us farà un resum dels principals equipaments de la comarca, sobre com funcionaran, quines novetats hi ha. És important, ara canvia, hi ha molts llocs que cal fer reserva, abans no calia, i també us ho passarem això al quadre dels horaris, però creiem que és interessant que us ho puguem explicar. Doncs, Marta, quan vulguis. Hola, em sentiu? Sí? D'acord. A veure, doncs començaré fent una mica un resum dels equipaments que, com ha dit el Ramon, us ho enviarem després d'aquesta reunió. La graella que envio sempre. I volia destacar, començarem pels que ja han obert o obren aquest cap de setmana. Per exemple, tenim les botigues Museu de Salàs, que reobren aquest divendres i ampliaran els horaris del cap de setmana, ja que els grups s'han reduït. Cosa que canvia important, que caldrà fer reserva amb un mínim de 48 hores. I també han canviat el correu per fer la reserva. També tenim el Museu de la Conca Dellà i la Dinosfera, que ja van reobrir el dissabte dia 6 i també han ampliat horaris. Els dissabtes de 10 a 2 i de 4 a 7 i els diumenges també de 10 a 2. I al juliol faran els mateixos horaris, també ampliats. Les visites als jaciments començaran al juliol i això es farà igual. També hi haurà visites guiades a Covet i a Llordà i les teatralitzades al Castell de Llordà. El Museu Hidroelèctric de Cabdella també va obrir el dia 6 i de moment fa els dissabtes de 12 a 2 i el diumenge de 11 a 2. Pel juliol, com sempre, ampliant l'horari d'estiu. Pel que fa a la central de Talarn, també ha canviat una miqueta. Van començar el cap de setmana passat i les visites poden ser esporàdiques, no cal reserva i només és de moment el divendres i el dissabte a les 11:30. Llavors, si hi ha algun grup de mínim 5 persones i fins a 10 persones, que és el màxim, que vulgui fer la visita, ens han de trucar aquí a l'Epicentre per fer la reserva i llavors es fa a les 10 del matí, tant el divendres com el dissabte. El Casal dels Voltors també va obrir el passat dijous i fins al 21 de juny ha tingut un horari que és els dijous, dissabtes i diumenges de 10 a 2, però a partir del 21 ampliaran i faran l'horari normal de sempre. El menjador dels Voltors funciona amb normalitat, l'únic que cal fer la reserva perquè l'Eugènia, del Casal dels Voltors, acompanyarà la gent i els farà una mica una explicació allà a l'exterior i el màxim és de 20 persones. S'ha de contactar al Casal dels Voltors. El Parc Gastronòmic del Montsec també va obrir el divendres passat. Mantenen els mateixos horaris,
però s'ha de tenir en compte que l'aforament s'ha reduït de 68 places que hi havia a 34. Llavors, és bastant interessant que tothom compri l'entrada i faci la reserva en temps. Llavors, també us volem destacar un nou espai expositiu que ha obert, que és l'espai Museum de Cal Soldat, que comença aquest dissabte i durant aquest mes de juny les visites seran gratuïtes. Es poden visitar tots els espais comuns i és molt interessant. També us vull destacar que el telefèric obrirà el dia 1 de juliol fins al 30 de setembre i que el bus del parc, que comença el dia 22 de juny, tindrà la llançadera a la Vall Fosca a l'1 de juliol. Aquests són els que ja han obert, llavors, o obren aquest cap de setmana. Els que ens queden pendents, que de moment no han obert i obriran al juliol, començarem per l'activitat estrella, que tothom està preguntant i que segur que us consulten, que és el Congost de Mont-rebei. El Congost de Mont-rebei, l'aparcament de la Masieta, reobre el 17 de juliol. Una altra dada important és que les places d'aparcament s'han limitat a 100. Llavors, sí o sí cal fer la reserva online. El preu ha canviat, passarà a 6 euros amb la reserva i si s'arriba directament i hi ha plaça, el preu seran 8 euros per cotxe. Les empreses de caiac ja funcionen, des del cap de setmana passat, des de Cursà, i Intrepid Caiacs també està funcionant des de la Masieta, que els han habilitat una zona per poder aparcar. Les barques, però, encara no funcionen i no ens han informat de quan començaran. Al Castell de Mur, la previsió és que obri a partir del 16 i caldrà reserva prèvia. D'acord? Això també canvia. El Casal Manyanet obrirà com nosaltres a partir de l'1 de juliol i faran visites acompanyades a les 11 i a la 1 de dilluns a divendres. L'Espai Reyer obrirà el 4 de juliol, coincidint amb la Diada dels Reiers i amb el primer cap de setmana del Tren dels Llacs. El conjunt modernista de Molí de l'Oli Casa Mauri també començarà la seva activitat al juliol per coincidir amb el Tren dels Llacs i les visites continuen igual, són els dilluns, els dimecres i els divendres a la 1 amb reserva prèvia i els dissabtes també, que hi ha la de l'Oficina de Turisme i la de Pirineu Emoció. El Parc de les Olors també obrirà el juliol, però només amb visites concertades. I Llimiana, les visites guiades que tenen al conjunt monumental, doncs es reprendran a partir del 15 de juliol, sempre amb cita prèvia. D'acord? Pel que fa a les oficines de turisme, doncs, com ja us havia dit el Ramon, nosaltres obrim demà i l'oficina de turisme de la Pobla de Segur obrirà l'1 de juliol. També es podrà visitar l'espai expositiu. Podran entrar 4 unitats familiars màxim, tenen un circuit d'entrada i sortida, mascareta, guants... Tot això, si teniu més dubtes, la Sònia està aquí, també us ho pot explicar després. I l'oficina de turisme d'Isona està obert com a museu des del dia 6. Pel que fa a activitats turístiques, hem contactat una mica amb alguns empresaris i tots més o menys ja han començat. Les activitats nàutiques als embassaments ja estan disponibles i les empreses s'han adequat a seguir els protocols i a realitzar les desinfeccions, a tenir grups reduïts, etc. Piolet Experience ja està a l'embassament de Sant Antoni, a Salàs, amb el lloguer de caiacs i paddlesurf. La Gina de Sud Lake també ha començat les classes de pilates, yoga i fitness amb grups reduïts. A Zenit estan aterradets fins ara. Vull dir, quan obri l'hotel ja estaran fixes, però fins ara, si sou 4 persones mínim, també fan les activitats, tant del caiac com del lloguer de bicicletes elèctriques. I H2O també ja està operatiu en el Prat de la Terradets, amb esquí nàutic, wake i donuts. Guies Vall Fosca també començaran a principis de juliol. La hípica de Manyanet també ha començat. Celístia també està disponible i segueixen els protocols de la Fundació Starlight. Tenen unes ulleres de protecció especials i ja tenen programades algunes activitats, com per exemple el Festival de Senderisme de la Vall Fosca. També vull recordar-vos que alguns cellers, gairebé tots, ja també estan disponibles per fer-hi les visites guiades i alguns comencen a finals de juny. I només dir-vos que el tema de les agendes i les activitats programades aquest mes està sent molt complicat, però que a mesura que anem tenint confirmacions de coses ho anirem penjant a les xarxes o farem un recull i us ho enviarem personalment.
També m'agradaria recordar-vos que molts dels fulletons i de la informació turística, si accediu a la nostra web, us ho podeu descarregar gairebé tot. Mira, us ho volia ensenyar, a veure... No puc compartir pantalla. Els podem fer un correu, Marta, també, no? Vale, doncs ja us faré el correu, una explicació. Ensenyeu, però els enviarem un correu igualment. Així ho veuran a la web, que serà més visual. D'acord. Tens a punt? No sé, es veu o no? Hauries de fer compartir pantalla A veure. i aviam si et permet. A veure, compartir. Ho veieu ara? Sí, ara sí. Doncs aquesta és la nostra web. Llavors, els fulletons estan a informació, descàrregues de tríptics. Si volen anar-hi. I aquí veieu ja el dossier de sostenibilitat que us deia el Ramon, les activitats en família, que l'hem renovat, hi ha alguns canvis, el romànic, el mapa turístic, el de senderisme, d'on anem. I si aneu a més tríptics, teniu opcions d'edicions passades, també el de la Vall Fosca, el tríptic de la Terreta, el de Cellers... Vull dir, d'aquí us ho podeu descarregar una mica tot i si aneu canviant els idiomes, dels que els tenim amb idiomes, doncs també us els podeu descarregar amb l'idioma que sigui. Només us volia dir això. I per la meva part ja he acabat. Molt bé, Marta. Doncs deixa de compartir pantalla. A veure, com ho faig ara? A dalt, a la part superior, hauria d'haver un botonet. Molt bé, perfecte. El tren dels llacs l'han mencionat o no? Sí, el 4 de juliol. El 4 de juliol, molt bé. Molt bé, Marta, doncs si hi hagués preguntes després ja t'habilitarem el micròfon, d'acord? Fins ara. Un segon. Passarem la paraula a l'Àlex. Bon dia, se'm sent? Hola, Àlex, sí. Hola, bon dia. Perfecte. Què tal? Bé, doncs mira, us venia a explicar una mica les novetats que hem fet des d'APAT i Viu el Jussà. Aquest any, com està el tema una mica complicat amb el tema de donar folletons, tríptics i tot això, i veient que la informació està canviant gairebé cada setmana en quant a activitats programades i tot això, vam decidir que no s'imprimiria la guia, perquè, de fet, fa un mes no sabríem ni si la podríem donar, ni quantes podríem fer, ni res. I després també veient això, que moltes activitats no sabíem quan obririen, no tenia sentit que 70 activitats que hi ha programades a la guia s'imprimessin 10.000 guies que després la informació no seria la correcta ni es podria utilitzar. Aleshores vam decidir fer-la totalment digital. Estem renovant tota la web de Viu el Jussà, que si tot va bé, avui ja estem fent els últims canvis i revisant-la. Pujarem la guia allà dalt, o sigui, a la web, serà descarregable en català, castellà, i anglès i francès. Qualsevol la podrà descarregar i consultar-la sempre de manera offline. I després el que farem és anar adaptant totes les activitats amb aquests canvis que tenim. Per exemple, si ara a les botigues museus s'ha de fer reserva prèvia amb 48 hores, doncs ho posarem dintre d'aquesta guia que en teoria seria com la guia física, però només en PDF. Vam parlar, perquè era una subvenció d'IDAPA, vam mirar la manera d'imprimir-les, però clar, quantes menys fem, més car surt unitàriament. I veient això i que els canvis de que gent que volia obrir el 22 al final obriran el dia 1 i al revés, activitats que comencen el dia 1 al final començaran el 7 o el 17 o el 6, vam veure que no tenia molt sentit fer una tirada de 10.000 guies que en 24 hores podia quedar obsoleta a la meitat. Aleshores hem centrat els esforços en fer la web nova, perquè portàvem des de 2015 amb la mateixa, l'hem fet una mica més 3.0 i adaptant una mica al look and feel de la nova guia i tot això. I en principi, si tot va bé, la traurem entre avui i dilluns. La idea és aquesta, o sigui, fomentar que tothom es descarregui la guia i la pugui portar al damunt. I després, sobretot, que sigui totalment actualitzable. O sigui, que nosaltres cada 24 hores, si hi ha alguna novetat, ho podem canviar a la guia. Perquè hi haurà gent que se la descarregarà un divendres i igual el dilluns vinent ja no funciona alguna cosa o s'ha de canviar. Aleshores, la idea és aquesta. També a la web ho anirem canviant tot
ara el que hem fet a la web és que quan entres, al principi surten les activitats que són de temporada, diguéssim. O sigui, tu quan entres... Ara, després, al final, quan acabi de parlar, us ensenyaré una miqueta la nova web. Aún és secreto perquè no està publicada, però bueno, us ensenyaré una miqueta. Però la idea és això, l'estem retocant avui, entre avui i dilluns que surti, i bueno, dilluns sortirà segur, si després ha de fer algun canvi l'anirem fent. La idea és que dilluns ja estigui en l'aire. Aleshores, la idea també és que com, bueno, no s'imprimeixen les guies, aleshores el que farem és una partida pressupostària per fer promoció a les xarxes socials, fer campanyes a Instagram, a Facebook. A Twitter hem decidit que no, per un tema de que el tema de descàrrega de Twitter i això surt molt car. I aleshores farem Facebook i Instagram, que l'enllaç et porti directament a la web on et pots descarregar la guia. I la idea és això, que la gent es descarregui la guia i arribar al màxim de descàrregues possibles. I si més no, que la gent pugui consultar les activitats ara que es fan a l'estiu. Per altra banda, també hem pensat que, parlant amb algun dels associats, veiem que l'estiu pinta bastant bé, la gent té ganes de vindre al Pallars, o sigui que vindran, i hem decidit que la major part dels esforços els farem cap al final d'estiu, perquè al final el que ens interessa, veient que hem perdut des de Setmana Santa fins ara al Sant Joan, la majoria dels associats, sobretot els allotjaments, els seus ingressos han estat zero, o sigui, no han pogut fer res. La majoria dels restaurants també han estat superlimitats i pel que m'han dit a mi, gairebé tots estimen que es perdrà entre un 30 i un 40 de la facturació anual, que és el que tenien més o menys estimats, els que puguin obrir, perquè jo que sé, de fet a Pobla hi ha algú que ja no obrirà aquest any. Aleshores, la idea és que veiem que l'estiu comença a pintar bé, que comença a haver-hi ocupació, que la gent comença a trucar per entrar ja gairebé demà. La idea és centrar els esforços per desgestionalitzar, o sigui, per no fer més esforços per l'estiu, que sembla que anirà bé, intentar omplir des del setembre fins al gener, que al final és una mica el que ens farà falta i el que ens pot ajudar a recuperar el d'abans de l'estiu. Perquè a l'estiu no hi ha més llits, o sigui que si fem molta promoció i el Pallars està ple, doncs tampoc guanyarem res. Aleshores, la idea és que la gent comenci a vindre, doncs això, des de l'11 de setembre fins al Nadal, que és una mica els mesos que estem més fluixos. Per altra banda, la idea ho estem preparant aquesta setmana perquè ja us dic, o sigui, al final anem una mica a salto de mata i anem canviant cada setmana. La idea ara, veient la limitació de les guies físiques, per una banda hem proposat recuperar les guies de l'any passat que no es van poder repartir per si algú encara li queden ganes o vol tindre alguna a la seva recepció per donar-li a la gent com a mena de guia, sempre informant que l'actualització està descarregable. I l'altra és a tots els socis, allotjaments, productors, restaurants, a tots, és donar-los una pegatina amb un QR on la guia estarà tota descarregable. O sigui, només hauràs de fer una foto i accediràs directament a la guia en PDF. Per altra banda, què més? Se m'ha ido de la cabeza, Per altra banda, també el que hem fet és mirar de potenciar la comunicació a premsa, o sigui, fer una cosa més de donar a conèixer la marca aquests mesos, en lloc de cridar turisme directament perquè no sabíem quan podríem obrir, el que hem pensat és que era més important començar a treballar la marca aquests mesos, que la gent ens comenci a conèixer i que quan es pugui obrir, que pugui vindre tothom. D'aquesta manera, des de principis d'any vam sortir a la revista Panxin Pirineus, també amb el suport del Consell Comarcal. Hem sortit a la revista Sortida, aquesta setmana sortim, no, Ramon? El 22 sortim. En principi està tot aprovat i sortim el 22. I després hem fet una pàgina completa, el diari Ara, amb un suplement d'escapades, on hi haurà publicitat i un article parlant de totes les activitats que es poden fer a la comarca. Fem menció no només a les visites, sinó que també és una comarca oberta a qualsevol tipus de viatger, adaptada a tota l'oferta, que pots fer-la per lliure, diguéssim que si tu vols vindre al Pallars i el vols fer a peu, aquest any també hem afegit dintre de la guia el mapa de camins del Jussà que ens ha cedit el Consell Comarcal. Aleshores, diguéssim que tenim una guia supercompleta amb activitats programades gratuïtes i de pagament, però que si tu només vols consultar la guia,
per tindre-la i que ja tens l'allotjament i que vols fer només pícnic i no et vols gastar un duro, doncs pots anar a fer excursions i descobrir el Pallars quasi gratis. Vale? La idea és aquesta també, o sigui, una oferta apta per tothom. O sigui, també ho posem dintre de l'article, que nosaltres, per exemple, amb el tema allotjament tenim des d'albergs fins a hotels. O sigui, que tu pots vindre al Pallars i dormir per 20 euros o per 130. Aleshores, també creiem que és important posar de relleu que l'oferta que tenim al Pallars, tant d'allotjament com de menjar, com de sortir, és per a totes les butxaques. Vale? Després, també, quan vam veure que això tancava i que no sabíem com sortiríem endavant i que el tema dels productors també estava una mica complicat, es va fer a mitges amb el teu gust i el suport d'ells, es va fer la web del Pallars a casa per potenciar la compra de tots els productes pallaresos fora de la comarca i reactivar una miqueta això, tot el comerç de la zona, ja que la gent podia comprar no només els que vivien al Pallars, sinó tots aquells que van viure fora. O sigui, al final s'ha intentat fer una botiga online del Pallars, diguéssim que encara està en un nivell 1.0, 2.0, no és una web de 2020, però també és veritat que es va salvar en gairebé una setmana i al final també, el que parlàvem l'altre dia, per exemple, amb la Laia i la Dolors de l'Ajuntament de Tremp i del teu gust, el que parlàvem és al final que el que hem de fer ara mateix, veient com està la situació i que no sabem què passarà cada setmana, és posar de relleu el Pallars i que la gent conegui, no només vingui un cap de setmana o que sàpiga que hi ha una oferta, sinó que conegui el Pallars i fer una miqueta de marca i fer una miqueta una campanya 360, o sigui, que es parli de productors, de restauradors, d'allotjaments i d'activitats de lleure. Vale? Amb la web del Pallars a casa vam fer una campanya 15 dies al maig, vale? Vam fer una campanya de pagament per donar a conèixer el projecte, perquè si no tenia... Clar, és una web també que va sorgir amb el suport del teu gust i gairebé des del teu gust, que no estava allotjat, o sigui, que no tenia unes xarxes socials que li fessin una mica de recolzament. O sigui, que al final era només la web i s'ha fet tota la comunicació des del teu gust i des de Viu el Lluçà també li hem fet una miqueta de bombo, però clar, al final havíem de fer una campanya que donés a conèixer el projecte. Vam fer una campanya a Instagram i Facebook, vam gastar 175 euros i vam arribar a més de 90.000 persones i vam aconseguir en només 10 dies 3.072 visites a la web de pagament. I va sortir molt bé perquè va sortir el clic a la web per 5 cèntims. Després, algunes s'han traslladat en venda, però també és molt difícil perquè quan és el primer impacte que tens amb una web que no coneixes de res i no té el suport d'unes xarxes socials, és molt difícil arribar a una web i comprar. Però 3.000 visites en 15 dies està molt bé. Al final s'ha venut producte i no s'han perdut diners. O sigui, s'ha fet una inversió que s'ha pogut recuperar amb la venda que ha vingut després. També hem notat, per exemple, que des que vam començar, sobretot Barcelona, la fase 2, aquesta web va caure en picat. O sigui, vam veure que la gent, i també al Pallars, o sigui, que la gent ha pogut començar a sortir de casa, les visites a la web del Pallars a casa han baixat molt. Aleshores, també, com molts dels productors i restauradors i tot a l'estiu, també si tot va bé, anem una mica més a tope, la idea és, després de l'estiu, també continuar fent marca i continuant venent a través de la web. Clar, vosaltres una mica l'estiu més o menys s'espera que sigui més o menys bo i animat. Clar, nosaltres... Campanyes fer-les ja per la tardor, no, Àlex? Clar, també hem parlat amb alguns... És que, clar, és una mica complicat, perquè al final molta gent aquest cap de setmana no ha obert o no ha permet de fer reserves a gent de fora per un tema de que, jo què sé, jo, per exemple, de manera particular, com a hotel, jo aquest cap de setmana al final vam decidir no obrir perquè no sabríem si podíem obrir. I no podem comprar tota la matèria prima per fer esmorzars i no sé què, que després la gent no pugui vindre fins dilluns. Després, d'un dia per un altre, decideixen obrir ahir. Clar, ara hi ha gent que vol vindre avui a dormir, però alguns no estem preparats o ja ho tenim tot preparat per dilluns. Després hi ha alguns allotjaments que han decidit que no obren fins a l'1 de juliol, perquè també volem, diguéssim, comparar aquesta primera... Perquè òbviament, o sigui, a partir de dilluns o de demà, o sigui, va ser esto una ola de golpe.
Sí, nosaltres el que hem demanat als allotjaments de la comarca, que vam enviar un correu, de fet la Marta ho va fer sol·licitant aviam qui està obert o qui no, una mica la idea és que la gran majoria estan ja en funcionament, una mica el que nosaltres... Potser també és veritat que el que no està obert no ens ha respost, però la majoria deien que és aquest cap de setmana, més o menys, Marta, oi? Clar, o sigui, per nosaltres, pel que hem parlat, la majoria de gent, clar, és que també era una mica complicat, perquè, clar, si l'estat d'alarma s'acabava un diumenge, la gent vol vindre un divendres. Exacte. Perquè, clar, molta gent, a part, hi ha molta gent que, tot i que té teletreball, té nens que depenen d'avis, que saps que al final és molt complicat i molta gent no es pot agafar un dilluns de festa. Aleshores, obrir un diumenge era una mica raro. Però, bueno, la majoria de gent, pel que ens han dit, molts obren, per exemple, el Terradet obre aquest dilluns, o sigui, aquest obre demà, dia 19. Després hi ha molts que obren a partir de dilluns. Alguns també hem vist que, per exemple, els que necessiten mà d'obra de fora, treballadors, la majoria estan obrint l'1 de juliol. S'esperen a que es permeti la mobilitat Clar, és que també, per exemple, aquí al Pallars això és un hàndicap, perquè costa molt trobar mà d'obra, sobretot qualificada pel tema restauració i tot això, i si no pot vindre gent de fora, és que no pot treballar ningú. Perquè si tots els estudiants que passen aquí i fan els cursos de muntanya, que al final es queden per donar un cop de mà a bars i restaurants, molts van marxar la Setmana Santa, no han tornat, i uns altres que volen vindre a treballar al Pallars no poden vindre, també hi ha gent que està una mica limitada. I amb el tema de la desinfecció, també per a locals petits amb poc aforament és un tema complicat, perquè les separacions entre taules... Nosaltres, per exemple, com a hotel, tenim 5 habitacions i tenim una sala molt gran i tenim jardí i ho tenim més o menys fàcil. Però, clar, també hem de veure aquesta primera setmana doncs, com anirà. Sí, és una mica la prova, també, com a oficina de turisme, a museus, que alguns van obrir fa 2 caps de setmana gratuïtament, també per veure com s'ho podien... Clar, el problema és aquest, que obres i no saps si demà hauràs de tancar. Bueno, ara sí. En Xina i Alemanya dius, jo què sé. Sí. O sigui, nosaltres, jo com a soci de Viu el Jussà i tenint un hotel petit, estic acollonit i molta gent també. Ja només pel tema de que això, t'arriba informació... També és veritat que ens trobem que una cosa que com a associació ens està costant molt de gestionar és el tema de les informacions, perquè hi ha moltíssima informació, ens arriben de diferents departaments, totes són recomanacions, no hi ha res obligat i moltes coses és, i depenent de la llei de... Aleshores també és un tema que és difícil, perquè és com, jo què sé, des de turisme o des de... Bueno, no sé, perquè hem rebut tants mails, però hi ha una recomanació que et diuen que entre buidar una habitació i tornar-la a omplir, lo recomanable són 72 hores. O sigui, és impossible que uns establiments hotelers del Pallars, que aquí està la Mirella, que té 7 habitacions, o 8, no sé, 15 places, no? I nosaltres que en tenim 10. O sigui, si nosaltres hem d'obrir una habitació i deixar-la buidar 3 dies, no cal que obrim. Perquè és impossible. No té sentit. Clar, és que hauríem d'obrir dijous, divendres, dissabte, diumenge i obligar la gent que reservés com a mínim aquests 4 dies i dilluns, dimarts i dimecres ventilar. I fer-li a pagar a la gent, vols vindre un dia o 3, n'has de pagar 4, perquè si no nosaltres no podem viure. Aleshores, clar, els restaurants també es troben una miqueta amb això, que els que tenen terrassa molt guai, però el que té terrassa i un dia és que la teva parlava amunt. Diu, vale, jo perfecte, perquè visc de la terrassa. Però, clar, altres estius, quan em plou, molta gent la puc posar dintre. Però, clar, aquest estiu, si tu vius de la terrassa i et comença a ploure, què fas amb la gent? La fas fora. Perquè dintre tens un aforament limitat. I si has de deixar 2 metres entre taula i taula, no els podràs seure. Aleshores, clar, són aquests dubtes que nosaltres com a associació tampoc donem resposta. Si no és que res, els rebem i mirem de buscar informació i, bueno, al final ens escoltem entre tots una mica per veure com ho farà el veí del costat i a veure si et serveix i et pots adaptar, perquè tampoc és... No sé, no hi ha... Clar, és això, no hi ha una llei, no hi ha una normativa superrígida per tots, és una mica... I a part del que parlàveu vosaltres també. Dilluns obres d'una manera i dimecres et diuen ja no. Clar, hi ha els protocols que són recomanacions i que, a més, no són exactes per cada cas. Per tant, la interpretació és variable. Clar, el que intenten fer la majoria són aquestes recomanacions. Jo què sé, no tindré
mantes als armaris, o sigui, que no hi hagi roba d'aquesta. 2 o 3 que he parlat jo i nosaltres també han comprat una planxa vertical de vapor per les cortines i aquestes coses, que això ho feies, jo què sé, un cop cada 6 mesos. No feies les cortines cada setmana, però clar, ara cada vegada que marxa algú has de fer cortines. I després la gent també està preocupada perquè, clar, hotels grans i el que veiem, la costa i tot això està començant com a fer ofertes, però clar, aquí dalt tampoc pots fer ofertes perquè els llits són molt limitats, o sigui, al final, si s'omple, s'omplirà igual per tots. Aleshores, clar, la gent, més que oferta, els que hem parlat amb ells, els agradaria poder pujar el preu per fer front a alguna despesa nova que abans no tenien. Clar, el nostre escenari en teoria és molt millor que el de la costa a dia d'avui, on sí que hi ha molta més saturació, molta més oferta, depenen molt més del client estranger, allí realment representa que tindran més dificultats. Clar, nosaltres, per exemple, donem gairebé per perduts els clients estrangers fins a l'agost, perquè tots els que havien reservat al gener, al febrer, al març i que tenien l'estiu han anat cancel·lant perquè no sap si vindran. Pues, si et sembla, Àlex, passo la paraula a la Mireia. Perfecte. Ja ho havies més o menys comentat tot, oi? Sí, ja està. Perfecte. Gràcies. I així reprenem el fil dels estrangers o del que vulgui la Mireia. Perfecte. Fins ara. Hola, bon dia a tots. Em sentiu bé? Sí, Mireia. Sí, vale, perfecte. No, que jo estic amb l'Àlex, que estem una mica perduts, no?, amb exactament com feu de la millor manera. Inclús hi ha coses a vegades contradictòries, no? Jo almenys vaig començar a obrir el bar, no?, per a veure com ho podia gestionar. I els primers dies molt bé, però després la gent perd la por i amb un allotjament jo també em fa por els conflictes que hi pot haver, no? A vegades, més que res, perquè un pot ser molt purista i l'altre passa de tot, no? I hi ha els passadissos, les escales, no sé, a veure com ho gestionarem, però no és fàcil, no és fàcil. La veritat, jo tinc unes ganes que hagi passat ja l'estiu. Però bé, jo una mica us explicaré des de l'associació, una mica com ha anat aquests últims mesos. Es preveia un any molt bo, dels millors, amb el Cinquè Llac. Per exemple, el mes de març, a principis del mes de març, teníem ja més de 100 reserves. I bé, el mateix dia que vam tancar, aquell dia teníem els primers alemanys a l'aeroport de Frankfurt, a punt de volar per aquí, però ja no els van deixar, no? I bé, va ser tot un seguit d'anul·lacions una darrere l'altra, com ha passat als allotjaments, no? Clar, penseu que amb el Cinquè Llac quasi totes les reserves que teníem eren per la primavera, algunes a l'estiu, algunes a la tardor, però clar, totes aquestes se'ns van anul·lar. O sigui, va haver un 10% de cancel·lacions, un 40%, no, un 50% ho va posposar, i un 40%, com que tenia juny, juliol, agost, ho va mantindre i encara està reservat, no? I bé, el dia 23 comencen els primers senderistes, el 23 de juny arriben a Pobla els primers senderistes del producte, no? I parlant una mica amb els associats, vam creure que el producte del Cinquè Llac és un producte que té tots els valors que pot buscar la gent ara, després del confinament. I vam pensar que una bona manera d'arribar a més gent, sobretot la catalana, penseu que les 2 últimes setmanes han tingut unes 20 reserves, quasi totes de catalans, quan normalment la majoria de les reserves són d'estrangers, alguns anys fins al 70% són estrangers, alemans, belgues, holandesos. Aquests són els que més han anul·lat, clar, i trobem un augment d'aquests catalans que busquen els valors que té la nostra ruta. I vam decidir que podíem començar a treballar per arribar a més gent, a més catalans. I el que vam fer, intentaré compartir pantalla, a veure, no soc molt hàbil jo amb la tecnologia, a veure on ho tinc, a veure aquí, a veure si ho veieu, compartir. Sí que es veu, Mireia. Es veu la pantalla? Sí, el Cinquè Llac, la web. Perfecte.
vam decidir fer un pop-up on de seguida et sortiguéssim aquests valors que té la ruta. Caminar en contacte amb la natura, sense aglomeracions. Penseu que un dels valors que més apunta la gent de la ruta és la solitud. Camina 20 quilòmetres durant el dia i no troba ningú pel camí. A nosaltres ens agradaria que hi hagués algú més al país, però bueno, és així, no? Que és autoguiada, que està senyalitzada i tenim uns camins nets amb un roadbook que aporta tota aquesta cultura de la nostra zona, on hi ha aquest contacte directe amb allotjaments petits i amb encant, on tenim les mesures, han fet un protocol per totes les cases, que ara veureu també. Bé, però el que us volia dir, sí, és que han posat en valor totes aquestes característiques que crec que té el producte i són els valors que buscarà el client a partir d'ara. I després, també, veus, consulta les nostres mesures de prevenció davant el Covid, la gent pot entrar, i aquí, bé, són les bàsiques que tots coneixeu, com utilitzar les mascaretes en espais comuns, mantenir la distància de seguretat, utilitzar el gel rentant-se les mans sovint, i després, sobretot, que si algú no es troba bé, tot aquest protocol ho hem intentat, per donar més seguretat a la gent que vingui a la nostra... Aquí tinc el secretari que no sé què vol. Martí, estic parlant i m'estan escoltant tots. Ai, perdoneu, Tranquil·la. No, Martí? Sí. Vol pegamento, perdoneu. No sé on és ara. Bé, i més o menys us volíem dir això, que havíem treballat aquests aspectes des del Centella per donar tota aquesta seguretat i sí que veiem que s'estan reactivant les reserves. Per exemple, a nivell personal, us puc dir que el que veig que les 3 últimes setmanes hi ha, no sé, de 200 a 300 consultes al motor reserva. Ara, després, reserves són comptades, o sigui, la gent diu que s'emplenarà. Jo veig que la gent és molt prudent, almenys fins ara. El que fa és mirar si hi ha disponibilitat de lo que li deu agradar, més o menys, dels allotjaments que tenen el seu perfil, i bé, van entrar reserves. Sobretot el que puc veure que molta gent demana allotjament independent, sobretot en turisme rural, la gent demana molt això, que es puguen cuinar, o sigui, són petites famílies o grup d'amics que volen un allotjament independent. Costa més això de compartir, òbviament, i per això és molt important posar aquestes mesures que es fan dintre els allotjaments en valor i que la gent ho vegi abans de reservar. A veure, ara us deixo de compartir, a veure, vale. Perfecte. I més o menys això és el que us volia explicar. Si després teniu alguna pregunta, alguna curiositat, us ho... Molt bé. Les reserves, Mireia, amb el Cinquè Llac eren principalment... O sigui, deien al principi que no es reservava tant ara a finals de juny o principis de juliol, sinó que era més segona quinzena d'agost. Això és així o ja ara comença la gent també a reservar pel mes de juny i juliol? No, ja ho dic, tenim uns que comencen ara a la setmana que ve i també tenim el juliol, tenim gent de proximitat, inclús de poble, per exemple, que ahir es van demanar disponibilitat a una família per fer la ruta. Jo crec que la gent també està apostant per fer aquest turisme de proximitat, que deixa els diners a la teva comunitat. I bé, estem molt contents. Inclús, les últimes reserves són catalans. Clar, el que s'ha cancel·lat més són estrangers i que venien a la primavera, tot i que encara hi ha un tant per cent molt important d'estrangers, que aquests sí que arriben a finals de juliol, agost, setembre, octubre, sí. Molt bé, gent que han mantingut la reserva, En lloc de fer-ho a la primavera, l'han passat a la tardor? Sí, l'han posposat, D'això tenim un 50% de la gent que va posposar la reserva, el pegamento. Vale. Va posposar la reserva, sí. Molt bé. Sí, sí. Molt bé. Perfecte. Doncs gràcies. T'apago el micro ara, Mireia, i tornem a la sessió. Ui, ho he fet al revés, m'he apagat el meu micròfon en lloc del teu. Disculpeu. Més o menys
Ja hem fet la part expositiva. Ara estic mirant el xat. Sí, això no ho he dit abans, estem gravant la sessió, de manera que la gent que no s'ha pogut connectar us passarem l'enllaç de la conferència perquè es pugui veure i escoltar. I ara veig al xat un comentari de la Sílvia, de la Vallfosca. Sí, Sílvia, hem canviat, o sigui, la pregunta és, heu canviat el format dels tríptics digitals perquè siguin més còmodes de consultar pel mòbil? Els hem passat a PDF i el que sí hem fet és que no quedin de cap per avall. Saps que de vegades quan d'impressió t'envien el PDF es veu... Un segon. No sé què ha passat, em sembla que algú ha compartit pantalla. O sigui, els hem passat en PDF i els hem posat de manera que sempre la lectura sigui en vertical i normal. O sigui, ho hem adaptat. Potser ho estem fent, tot això. Ja tenim els QRs, ja ho tenim tot preparat, però si n'hi ha algun que detectem que hi ha una errada, doncs ho modificarem. En alguns casos tampoc no tenim tríptic, sinó que el QR va, per exemple, amb el tema de Mont-rebei, a vegades és millor que el QR vagi a la pàgina web on ja directament poden fer la reserva del pàrquing, depèn. Si hi ha tríptic, posem el tríptic. Si no, allò condueix a una web, enllaça a una web. No sé si voleu afegir alguna cosa, si algú té algun dubte. Com que no ho sentiré, si ho dieu, escriviu, sisplau, al xat i després us obriria el micròfon als que volguéssiu. La sessió quedarà gravada, us ho passarem. El quadre d'horari dels equipaments l'estem també acabant, la Marta ja el té acabat i us el passarem entre avui i demà. La informació dels tríptics també us la passarem, us enviarem on anem, els principals tríptics amb l'enllaç ja descarregable perquè si ho voleu compartir amb els vostres clients els hi pugueu enviar. El tema de la brama, Manel. Espera, t'obro el micròfon i així veiem exactament què és aquí. Aviam, provem si... Ara? Sí, molt bé. No, nosaltres, ja saps, des de Serra del Mort fem les activitats de la Brama, som una de les empreses autoritzades. Aquest any ja hem demanat les autoritzacions per poder accedir, però hi ha molt de silenci perquè no saben com hem d'actuar, perquè és un tema que tant el transport que s'ha de fer i les condicions, sí que estem parlant de setembre-octubre, però és una de les activitats que la gent està junta dins d'un vehicle. Nosaltres ja hem pres mesures, que és, per exemple, ja tenim les màquines per desinfectar els vehicles, amb ozó, tot el tema de mascaretes, inclús l'observació. Hem proposat fer-la a través d'iPad, no directament a l'ocular, a través d'un iPad i en el teleobjectiu veure, però per part de l'administració hi ha molt de silenci dient-ne com es desenvoluparà. Vosaltres sabeu alguna cosa, com a administracions, si sabeu alguna cosa, com a oficina de turisme? Nosaltres, més enllà dels protocols que va fer l'ICTE al mes de maig i més enllà de les recomanacions de la Generalitat, no se'ns ha passat res més, tampoc. No, Manel. El que sí hi ha és una finestra de resposta a les empreses. L'Agència Catalana de Turisme, això, sí, mira, ho dic ara, també us ho passarem un correu, disposen d'un servei d'atenció a les empreses turístiques, a totes, estiguin afiliades o no. I aquest servei d'atenció funciona. A nosaltres hi ha hagut gent d'aquí, principalment allotjaments, que ens ha demanat, per exemple, temes de què fer si se'm posa malalt algú a casa, saps? Nosaltres la resposta no la tenim, no l'obrim la normativa i de la mateixa manera som un usuari com vosaltres que no se'ns facilita més informació. I el que fem és traslladar-ho a aquest servei de respostes de l'Agència Catalana de Turisme. En aquest cas, entenc que tu el que preguntaries és, mira, nosaltres, per exemple, al setembre, el 15 de setembre, que hem de començar l'activitat guiada dins d'un vehicle, quines són les mesures que hem de prendre? I després ells aviam que responen. Entenc que va per aquí la cosa.
Bueno, més que això, és que el tema és que els directors de la reserva són més de caça i pesca que no de turisme. I sempre a la Brama es comencen a espavilar a partir de primers de setembre, quan a nosaltres ens agradaria pel juliol ja començar a ofertar o a l'agost començar a treballar-ho, no? Si vosaltres poguéssiu fer un contacte com a administració per dir, bueno, què teniu previst per la Brama d'aquest any? Ja avisar-los amb antelació que no ens trobem que l'1 de setembre o el 15 de setembre diguin ui, doncs això s'ha de fer amb aquestes condicions. Quan hi ha el paquet, turísticament, tant com a empreses de guiatge o com a hostaleria o com així, hem de saber si podem comptar amb la Brama o no podem comptar amb la Brama. Que potser diu que aquest any se suspèn la Brama. No hi pot anar-hi com a activitat turística organitzada. Sí, sí. És que hi ha aquest perill. Vale, cap problema. Jo no hi comptàvem amb això, però ho preguntarem. Bueno, enguany ja ho saps, entre que el director de la reserva... És que no n'hi ha. No n'hi ha. Exacte. Va deixar el càrrec i diguem que no s'ha suplert. Tenim altres contactes, però si vols, Manel, fem una cosa. Si tu m'escrius un correu molt breu dient-me exactament el dubte, jo el trasllado i us dic. Si no m'escrius, li preguntaré aviam què preveuen i quin dia o com està el tema de les autoritzacions, què preveuen, si preveuen canvis, però si tu tens alguna cosa més concreta, m'ho escrius, parlem amb els responsables i jo us ho passo a totes les empreses que feu l'activitat. Ho farem perquè és interessant que des de ja del juliol, abans que vingui vacances a l'agost, se sàpiga la voluntat, igual que fa 2 anys es va tancar una zona pel guiatge i és un èxit, diguem-ne, per tots, però inclús ho comenta molta gent, es tracta de saber què passarà. Ja dic, actualment director no n'hi ha. Hi ha un tècnic, però no és director. No han cobert la plaça. I davant aquest dubte, potser és la por que tot quedi parat. A veure si m'entens, ho sé. I t'enviaré un correu, d'acord? Vinga. Vale, ho preguntem. Sí. Perfecte. Gràcies. Fins ara. Ara, per ordre, la Sònia, teniu un sistema de metraquilats. Vols que t'obri el micròfon, Sònia, i vols afegir alguna cosa més? Ja està obert. Bon dia a tots. Més que res, corroborar el que ha dit la Marta abans, ha explicat. Nosaltres tenim previst obrir l'oficina de turisme de cara al públic a partir de l'1 de juliol perquè estem pendents que ens col·loquin dues mampares als 2 mostradors que tenim d'atenció al públic. Llavors, clar, tenim totes les senyalitzacions ja fetes, amb capacitat màxima de 4 unitats familiars a l'interior de l'oficina de turisme. Hem creat com una espècie de recorregut d'entrada i de sortida. Entrant per una porta, sortiran per l'altra, tot senyalitzat. També tot el tema de cartelleria, on especifica que l'ús de la mascareta és obligatori, la distància de seguretat, tot. Tenim gels hidroalcohòlics distribuïts per tot arreu. I després, el que és les pantalles tàctils, clar, nosaltres el que és el centre d'interpretació, la majoria de les coses són tàctils, menys alguna imatge, però tot és tàctil. Llavors, hem posat unes caixes amb guants que els tindrem allí, que es podrà accedir al centre d'interpretació amb... A veure, un momentet, Un momentet, sisplau. I és el que té... El directe. Avui a Pobla és festiu, és la Mare de Déu de Ribera i llavors, clar, estic connectant-me des de casa. Llavors, això, obrirem a partir del dia 1, més que res pel tema de les mampares, perquè el dia 1, en principi, ja les tindrem col·locades i llavors ja podrem. I els metraquilats que us deia és precisament perquè, evidentment, hem tingut que retirar tots els fulletons i llavors als mostradors hem posat una representació de tots els fulletons que tenim, tant a nivell comarcal com a nivell municipal, i estaran coberts per un metraquilat. Llavors, els que tinguin QR, evidentment, a través del QR es podran descarregar, i els que no, la gent ens demanarà em pots facilitar aquest? I nosaltres des de dins facilitarem el fulletó que correspongui amb l'idioma que correspongui. Molt bé.
Molt bé. I heu notat, nosaltres aquesta setmana, des de dilluns o finals de la setmana passada, hem notat ja una allau de trucades, de consultes, de gent que trucava per ja pujar a fer turisme o per Sant Joan o preguntant per Mont-rebei, que és el que va sortir a la tele el cap de setmana i també això va activar. Vosaltres ho heu notat a Pobla, això també, que s'ha activat molt ara ja aquests darrers dies o no? Sí, o sigui, tot el que són trucades per telèfon i sobretot reserves pel Tren dels Llacs és una passada. S'ha activat molt la darrera setmana, no? Molt, moltíssim. Sí, nosaltres ens trobem amb això. Molt bé, Sònia, doncs gràcies. Silencio i seguim, ¿vale? Gràcies. Fins ara. Molt bé. Ah, sí, el Josep. Un segon. Ara, Josep, hauries d'acceptar. I ara ja tens el micro obert. Hola, bon dia a totes i a tots. Només comentar-vos que el tema aquest que heu comentat dels protocols, les legalitats i tot plegat és un embolic generalitzat també per l'administració. Amb això no ho solucionarà res, però sí que compartirem la situació. És a dir, nosaltres treballem per quasi tots els departaments de la Generalitat i dintre hi ha totes les direccions generals que us pugueu imaginar, tants protocols com persones, quasi bé, però al final amb la direcció política del president i l'equip de govern de trobar el sentit comú, a partir del sentit comú i sempre complir la llei, això sí, però ja s'acaba trobant l'equilibri. S'ha de fer una mica d'esforç, s'ha de llegir, però sapigueu que al final sempre acabes trobant una manera que compleixes, pots sobreviure i pots anar tirant endavant. No us dono cap solució, o sigui que és una indicació de... Nosaltres fa 2 mesos que ens trobem amb això i, per tant, si arribem a un punt de dubte, no us podem resoldre els vostres problemes des del principi, però si llegim diverses coses, trobeu un punt de dubte que dius, ostres, no sé com sortir-ne, doncs ens podeu trucar i potser us podem ajudar amb aquest sentit comú d'altres coses a aplicar-lo també aquí. Després, només comentar-vos també a nivell global, durant tot aquest període, els que esteu als pobles ho sabeu, hem tingut visitants que s'hi han quedat, en fi, això ha anat així, han teletreballat i segur que han descobert que aquella casa que tenien només per l'estiu doncs també s'hi pot treballar. Sabem que hi ha problemes de cobertura i tot això és una altra discussió que ara no hi podem entrar en profunditat, però sí que hi ha hagut realitats que hi són. Ara tindrem visitants durant l'estiu, segurament amb aquesta idea de que el Pirineu no és un territori on s'hi viu més bé, perquè han estat 2 mesos tancats i han descobert que hi ha una cosa que no tanquen tant. I potser amb totes aquestes visites podem captar gent o conèixer gent o trobar gent que es plantegin la possibilitat de viure per aquí dalt. Per tant, és també una oportunitat comercial com a territori de captar gent per viure-hi i durant l'estiu segurament aquesta feina entre tots alguna cosa podrem fer. Si detecteu aquestes situacions, doncs com a Consell Comarcal també us oferim la possibilitat que ens ho doneu a conèixer. Gent que s'ha interessat, que potser vol anar a un poble no hi ha cobertura o no li venen en casa, doncs igual com a Consell contactem amb tots els ajuntaments i hi ha altres opcions, no sé. No podem resoldre-ho, però segur que alguna cosa podem fer. Molt bé. Vale, merci. Si després vols tornar a comentar alguna cosa, Josep, ja m'ho diràs, vale? Silencio. I tenim a la Sílvia de la Vall Fosca, estem reservant consultes. Sílvia, vols afegir alguna cosa més? No cal, crec. No? Vale. També, tot recent d'aquesta setmana també o de fa dies que rebeu consultes? Ara has obert el micro? Sí. Sí, estàs connectada. Nosaltres, de fet, des inclús al mes de març, rebíem consultes per activitats molt concretes com el Festival de Senderisme, que llavors encara no havíem canviat la data. I és una mica el que deia la Mireia, que és un tipus d'activitat en senderisme i aquest format d'activitat que és més solitari, no massificat i que la gent... Nosaltres teníem clar que el festival el faríem. Era una de les coses que des del primer moment vam dir potser hem de modificar les dates, però el podrem fer. I la prova és que ara ja vam penjar el programa ahir i la gent ja està demanant com ens hem d'inscriure. Ja fa dies que estem rebent consultes per això, pel telefèric també. Molt bé. I perquè és el que deia ara el Josep, que la gent busca turisme, natura, ecoturisme...
Sí, sí, en teoria tenim bona posició. Vosaltres, el telefèric funcionarà de 1 de juliol. Sí, aquest any s'havia d'obrir el 20 de juny, però coses de la vida que fa molt temps que es reclama poder obrir per Sant Joan. I aquest any, els manteniments que requereix el telefèric i que ha de vindre gent de fora, s'obrirà l'1 de juliol. Molt bé. I fins al 30 de setembre, oi? Sí, exacte. Molt bé. Les dates de sempre. Molt bé. Enguany també hi ha llançadora des de l'estació de tren de la Pobla. Sí, és un tema que també estava, que no sabíem si hi hauria continuïtat, però sí, a més aquest any ja s'implanten els senyals que no hi eren i això és una bona cosa, no? A les parades, no? Sí, les parades que no n'hi havia, a Senterada n'anirà un. Molt bé. Els que faltaven a la Pobleta, Capdella, Sallente, que a més Capdella i Sallente no formen part de la línia regular que hi ha a l'hivern. És una bona cosa que hi hagi aquest esforç de continuïtat. Els horaris sí que són els que són, perquè va lligat amb el tren. Sí, sí. Al matí no poden pujar abans, perquè va lligat amb el tren de la Pobla. Sí, és la millor opció que han trobat. Vull dir, sí. Exacte. També és un gran pas, és el segon any que tenim això, s'ha d'anar consolidant, imagino. Sí, no? I a més que ho tenien molt clar i, com que també ens veuen molt actius a tota la comarca, també jo crec que això d'aquí és un punt a favor. Molt bé. I el Festival de Senderisme inicialment era del 5 al 7 de juliol, oi? Del 8 de... Espera que mira. Bueno, les noves dates... Del 9 de juliol, sí, del 9 al 12 de juliol. I les noves dates... I ara és del 30 de juliol al 2 d'agost. Perfecte. Jo considerar també, per nosaltres era difícil organitzar tot el que implica quan no saps ni si els allotjaments estaran oberts, perquè clar, penseu que tot això s'ha d'organitzar abans i ara segurament sí, clar, que estaran oberts, no? Però una mica la percepció de la gent era por, no sabem si obrirem, clar, no pots oferir una activitat, un festival, si no saps si els allotjaments estaran tots oberts. I llavors vam preferir tirar-ho més cap a finals de mes i també ens permet organitzar millor, dintre de les incerteses tindrem més certeses. Més marge. Hem tingut fins ara, perquè tots hem treballat igual, tots hem après a que no passa res si demà canvien les coses i ens adaptem. Abans era com un pecat mortal i ara ens hem d'adaptar tots. Sí, totalment. Els grups potser fareu menys persones o no se sap encara? Nosaltres ja per un tema de que les activitats, és la filosofia, com l'hem tingut sempre aquí amb el Festival de la Vall Fosca, és grups petits, perquè si massifiques l'activitat, l'experiència no és igual de bona. I a més els guies tenen unes ràtios de treball, unes 10 persones per... Depèn, hi ha alguns que... Depèn de l'activitat, també si és més a alta muntanya o mitja muntanya. Llavors nosaltres continuem treballant amb les ràtios petites, ja ho fèiem, i llavors amb les normes de distanciament, la mascareta quan el guia faci explicacions i no es pot garantir la distància. Una mica tot això també, si tu no et trobes bé el dia que vas a fer l'activitat, doncs no hi has d'anar i ja es retornaran els diners, facilitar i es pot fer a l'aire lliure, es poden controlar les ràtios, ja no és una activitat massificada. No, exacte, molt bé. O sigui que en realitat tot això que hem estat buscant sempre, de potenciar el tema del senderisme, com el Cinquellac, doncs ara és el que la gent vol i el que nosaltres podem donar i ho podem donar amb seguretat. Sembla que hem avançat uns quants anys, que les tendències ja anaven cap aquí, a la sostenibilitat, a la natura, al producte, a la vida local, i ara s'ha avançat, no? Clar. Sí. Molt bé, merci, Sílvia. Doncs al xat de moment no tenim cap altra intervenció. President, Josep Maria, no sé, ara ja donaríem per closa la sessió. Si algú té algun dubte ens pot escriure, si no també, clar, estem en contacte diari, ja ho sabeu, us enviarem a més el correu per accedir a la sessió, els horaris. Si algú té una pregunta concreta del que sigui, ens pot trucar o escriure i nosaltres li passarem resposta. En un principi, la prova de foc serà aquest cap de setmana, no? A veure què passa amb tots els que pugen, a veure si tot funciona, segur que sí. Els allotjaments nosaltres tenim feedback molt divers, igual que deia l'Àlex. Alguns ens diuen que estan gairebé plens per ja tot l'estiu, els més petits, que potser és més fàcil i que porten ja anys amb una clientela, diguem, més de repetidors.
Altres sabem que han obert recentment i que potser estan emplenant així de mica en mica, però bueno, sembla que l'afluència serà bona i que tindrem un estiu raonablement bo. Veurem. Bueno, doncs si et sembla, Ramon, donem com acabada la jornada. L'he seguit amb molta atenció, veig que tot està i tothom està, tant les associacions com els que han intervingut aquí ho tenen molt clar i molt ben organitzat, cosa que m'alegra molt i que veuen amb molta positivitat el futur i l'estiu. Lògicament, fa falta saber la reacció dels clients, per dir-ho d'alguna manera, de la gent que torna al Pallars. Una de les preguntes que volia fer, però veig que ja s'ha contestat més o menys, és si ja hi havia moltes reserves, si ja hi havia gent que havia reservat a l'estiu, havia reservat activitats turístiques aquí dalt. Veig que encara masses no n'hi ha. Espero que no sé, que hi hagi, que sigui tot molt positiu i que la gent reaccioni ràpid. La veritat és que, per lo que veig, a la nostra zona no s'agafen reserves amb molts mesos d'antelació. El que es fa és sobre la marxa o un mes abans o fins i tot en plena temporada, en ple estiu, es van agafant les reserves. El que em tranquil·litza, que espero que es compleixin el que tothom pugui treballar i pugui treballar bé i puguem anar recuperant tot el que s'ha perdut durant aquests 2 o 3 mesos. Em refereixo a econòmicament, esclar. Gràcies a tothom i esperem que tot funcioni adequadament i com ho hem programat. D'acord? Moltes gràcies, president. Gràcies també a Mireia de l'Associació Marquès de Pastor i Àlex de l'APAT i Marta per l'explicació, a tots els que heu participat. I bé, seguim en contacte i si teniu qualsevol dubte ja sabeu on ens podeu trobar. Gràcies i fins aviat. Gràcies. Sí.